Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Procicat ha aprovat ampliar al 70% l'aforament a equipaments culturals i cinemes a Barcelona i a 15 ciutats més de la seva àrea metropolitana. A Martorell, aquesta mesura no li afecta, ja que no tenia la restricció en la que comptaven aquests municipis, però l'alcalde s'ha mostrat satisfet amb la mesura i ha tingut unes paraules per la indústria cultural. Penseu que la indústria cultural, és a dir, teatres, espectacles, etc., estan patint molt. Se'ls han cancel·lat, nosaltres també ho hem fet, per raons sanitàries. Hem hagut de cancel·lar moltes festes, moltes actuacions que teníem contractades. Clar, la indústria cultural ho està passant malament, per tant hem de donar una mica d'oxigen a la indústria cultural, però mantenint aquest equilibri de mesures de seguretat, prudència i alhora que es puguin anar celebrant espectacles. El món de la cultura ho està passant malament i en aquests moments, tenint en compte que ha millorat en aquests municipis metropolitans que tenien més restriccions, doncs el que ha fet el govern de la Generalitat és ampliar una mica l'aforament en aquests municipis on tenia una restricció encara severa.